Després de la tempestat, de Joan Maragall. Quan s'esqueixen els núvols sobre el cel, la ciutat sorrient de la tempesta, regalant d'aigua lluminosa arreu, remorejant de nou en sons de festa. Recomença el remor en la ciutat i en el rostre dels homes l'alegria. Els núvols sobre el cel s'han esqueixat. La tenebrosa nit torna a ser dia. Cadascú alça els ulls per si retroba la gran blavor del cel, tan oblidada. Beneïta sies, tempestat passada, perquè fas alçar els ulls a la llum nova. Heu escoltat? Després de la tempestat, de Joan Maragall.